Les notícies a Ràdio Palafrugell. Al 107.8 FM i a radiopalafrugell.cat. Bon dia, obrim l'informatiu de Ràdio Palafrugell amb una exclusiva que us pot avançar en aquests moments aquesta casa. Paco Dalmau té 3 dobles per arribar a fotografiar tots els actes de Palafrugell. Era un dels grans misteris a casa nostra. Com s'ho fa en Paco Dalmau per ser a tot arreu, sempre amb la càmera a la mà per poder fotografiar tots els actes que tenen lloc a Palafrugell? És una pregunta que es fa tothom i ningú sabia resoldre. Doncs bé, Ràdio Palafrugell, després d'una intensa investigació, ha descobert el secret més ben guardat d'en Paco. Té 3 dobles que li permeten ser simultàniament a múltiples esdeveniments. A més, us podem avançar que cadascun d'ells està especialitzat en un tipus d'acte diferent i també podem explicar-vos quina és l'ocupació real d'en Paco de debò. Tot allò que passa a casa nostra passa a Ràdio Palafrugell. La investigació de Ràdio Palafrugell va començar el divendres 18 d'octubre, un dia ple d'activitat cultural a Palafrugell. L'equip de la ràdio ens vam repartir la cobertura. En Rafael Corbí va assistir a una exposició a la biblioteca, en Ferran Castelló a un concert del Festival de Jazz i jo mateix a una conferència del Museu del Suro. Però quan ens vam trobar, hi va haver una cosa que no vam entendre. En Paco Dalmau havia estat a tots 3 llocs alhora. Com era possible? A partir d'aquí vam començar un seguiment encobert d'en Paco pels carrers de Palafrugell, però no vam descobrir res fins que un dia a l'aparcament del casal vam veure com 4 Pacos diferents es reunien i s'introduïen sigilosament en un cotxe Dacia. L'havíem descobert. Davant de l'evidència no li ha quedat més remei que confessar. Explica que l'any 2020 va crear aquests 3 dobles idèntics a ell. Són iguals, vesteixen igual, parlen igual i porten la mateixa càmera. Ja no estic per anar tot el dia amunt i avall. Amb la pandèmia ja vaig notar que no tinc edat per anar corrents amunt i avall. Prefereixo prendre'm les coses amb calma. Per això ja vaig aprofitar una subvenció de Next Generation per pagar uns especialistes alemanys que van poder fabricar 3 versions iguals que jo. I des de llavors ja puc anar amb més tranquil·litat a fer fotos a per tot. Una vegada confessat el secret, en Paco Dalmau ens ha revelat més detalls sorprenents sobre com es reparteixen la feina als seus dobles. Tenim un sistema molt organitzat. En Paco Esports cobreix totes les competicions de Palafrugell, des del partit del futbol fins a les curses populars. En Paco Cultura es dedica a les exposicions, presentacions de llibres i concerts. I en Paco Festes és l'encarregat de no perdre's cap festa major, carrusel, les festes dels trompats, birres braves, etc etc. Més enllà del món de la fotografia, però, en Paco Dalmau de debò manté una vida que pocs coneixen, i és que, en realitat, encara no s'ha jubilat del Banc de Bilbao. Ha treballat com a consultor sènior al BBVA i ha estat una peça clau en les negociacions per l'OPA al Banc Sabadell. És un món molt diferent al del que estava acostumat a la fotografia. Al matí sóc al despatxos, tancant acords, i a la tarda, gràcies als meus dobles, puc seguir gaudint de la meva passió per la fotografia. La revelació del secret d'en Paco Dalmau no només ha sorprès els habitants de Palafrugell, sinó que també ha despertat la creativitat d'altres protagonistes dels actes culturals del municipi, com en David Galceran. En David, conegut presentador d'actes, ho veu com una oportunitat per ampliar horitzons. Explica que sempre s'ha preguntat com seria poder presentar 2 actes alhora sense haver de córrer amunt i avall, i diu que aquesta idea d'en Paco és brillant. Jo us ho diré ben clar. Com a presentador sovint em trobo amb l'agenda més plena que un bar durant la festa major. Clar, això em fa que sigui impossible de ser a 2 llocs alhora, i aquesta notícia m'ha agafat per sorpresa. Vull dir que la proposta d'en Paco la trobo absolutament revolucionària. Us imagineu? Amb uns quants Davids clonats? Clar, no només podria presentar actes simultàniament, sinó que fins i tot tindria temps per seure entre el públic i criticar-me a mi mateix com si fos un d'aquells espectadors exigents. Ja m'enteneu. Ara que el secret ja s'ha revelat, en Paco Dalmau diu que no descarta ampliar la seva brigada de dobles. Ja m'han demanat si puc fer una versió d'en Paco, que cobreixi també casaments i esdeveniments privats, però haurem de pensar. Això sí, tinc clar que no puc fer una 5a versió. No hi ha prou pressupost ni prou paciència a casa per tenir tants Pacos voleiant pel mig. Seguirem totes les reaccions d'aquesta notícia que ha avançat Ràdio Palafrugell avui, que és dissabte 28 de desembre del 2024. Tot allò que passa a casa nostra passa a Ràdio Palafrugell.